Terminada la siega del arroz, este pueblo de pescadores y agricultores que es el Palmar celebra su tradicional concurso de allipebre, un plato típico valenciano que los isleños del Palmar reivindican como suyo. Una tradicional receta que se transmite de padres a hijos y que se elabora con esmero en los más de 30 restaurantes que tiene esta pequeña población. Cualquier tipo, si posen pimentó de la vera, si posen algun tipus d'espècia, canella, pimienta, llorer, el que siga que no sigui dels ingredients tradicionals, serà motiu de descalificació automàtica. Ni de penalització ni de res, descalificació. Temps hasta presentar la llipebre. Poden presentar la llipebre, no n'hi ha turnos, és a partir del moment que isquen vostès d'ací per la porta hasta les 9 menys 10 de la nit. Tota esta zona que n'hi ha així davant del baret és una... ¿Vas a torear, granero? Sí. Albero. ¿Quién es el secreto de la llipebre? El secret de la llipebre és començar sempre per fer la masa, el que és l'all, el piberroig, el que és preparar-la bé, el que és aquesta bola que he fet, que és la picaeta que he fet, i després ja ficar-li l'oli d'oliva, fer-la sofregida, i una vegada amb molt de cuidado, que no se creme, entonces ya comencem a ficar-li el que és la crilla i finalment ja l'anguila. Pues como se fa tradicionalmente así en el Palmar, bon oli d'oliva, l'all, la pebrera, el piberroig, l'aigua, la quirilla, la sal i les anguiles, per supost. Mira, ara estic picant l'all perquè és molt important per a la llipebre. Perquè la llipebre se compon d'all, el piberroig, l'oli, l'anguila i la quereguilla. Home, No et dona una miqueta de respecte vindre així, no, de serra, home, no. a fer així una llipebre? Nada, a pasar la vesprà. Lo més important és estar rodejat de bons amics. Si hay una localidad con un plato emblemático, este es el Palmar y su allipebre. O sea que mejor el sitio que el Palmar, bueno, sería ya en medio de la Albufera, pues eso sería imposible. Un plato, digamos, de la tradición valenciana y yo creo que tiene bases en la economía local y de la pobreza de 400 o 500 años. Cuando no había que comer, se comía de lo que había y me imagino que la Albufera, la cantidad de anguilas, de lubinas, de tenques que tendría ahora 400 o 500 años sería impensable, o sea que y había que comer de lo que había. La isla, el Palmar era una isla y en base a esa alimentación se alimentaban. Bueno, llipebre, lo primero es tener unas buenas anguilas, buenísimas, unas buenas patatas, no se deshagan, que sean buenas, y un buen pimentón, sin majadas y sin nada, que no se da la vera pimentón, porque si no la gente de Palmar se cabrea, y bueno, más poca historia tiene, un poco de ajo y ya está. Quereguilla sí, quereguilla no. Quereguilla sí, quereguilla no. Quereguilla es para matar la hambruna, ¿me comprendes? Porque un buen allipebre en realidad no tenía el por qué llevar patata, pero la patata, vamos, como en todos los guisos, aparte de que cunde,
también la hace mucho más sabrosa la anguila, porque es muy pesado un allipebre solamente con ajo, aceite, pimentón y guindilla. Pero de todas maneras, toda la vida el allipebre ha sido sin patates. I ara estem descobrint, o redescobrint, o no sé què passa, que ara s'han donat compte que els olis de València són de categoria i n'hi ha oliveres mil·lenàries que se venen a un preu increïble en un oli que només l'oli mullat és bo. L'oli és el que arrastra el sabor i els perfumes. Si el pimiento roig i l'all i el vitet van a parar a l'oli, quan tu mulles l'oli i ahí és on està el sabor. O sigui que la importància, o una de les més importants, està en l'oli d'oliva verge extra. El Palmar, sin duda. De hecho es el que ha organizado el concurso, el primer concurso, el segundo, y continuará haciendo sus concursos de allipebre porque es la cuna del allipebre. Juan Carlos? En només que 6, encara no hem arribat ni a la meitat. Només 6 autoestacions? Sí. Hòstia! Només... D'este segon concurs de allipebre tradicional del Palmar, primer guanyador és Restaurante Casa Roberto de València.